gent de la comarca ha vingut a Calella per un tema estrictament d'oci i de farra, parlant clar. Hi ha com tres icones de la nit calellenca. Una és la Quadra, que és des de fa molts anys un lloc que ve gent d'una certa edat. Vas tu? No, ara no. I he anat, el meu comiat de solters el vam fer allà, me'l van fer allà, i és un lloc que molta gent de la comarca i de fora ve a la Quadra. Després hi ha el Chaplin's, que està tancat, que era un pub anglès del carrer Jovara. Hi havia un camió a dins, em sembla, pot ser? Sí, la cabina del disjockey era la cabina d'un camió. Era la cabina d'un camió. El Turisme 35, que és, diguéssim, que una mica més recent, que per això l'Eloi, que és més jove, forma part d'aquesta generació de ferreros que anaven al Turisme 35. Ferrera, però farra també de desfase, és a dir, res de farra cultural, era farra... No. Quan jo dic farra em refereixo al Punt, en el seu moment, va ser una mica el mitjà que donava sentit a la comarca, que era una comarca que no tenia gaire per on agafar-se, i el Punt i l'Albert, que hi vam treballar molts anys, l'any 94, 95, i en l'inici del projecte del Punt, va ser una mica el mitjà que li va donar cohesió i va vertebrar una comarca tan allargassada, no? I ara em fa la impressió que en Catà i la gent que està en el projecte de la tele tenen l'oportunitat de fer com això, com una segona etapa del que havia sigut el Punt. Estem a la porta de l'Hogar Gallego, que és un restaurant que jo us porto perquè és dels meus pares i dels meus tiets. Jo havia fet aquí de cambrer quan era petit i diguéssim que hi ha la meva família treballant-hi, i a més em sembla que no diria mentida si digués que és un dels restaurants apreciats a la comarca per la qualitat, sobretot amb el peix i amb el marisc. Doncs bé, jo l'Hogar Gallego, Saúl, el record que tinc, que va fer molts anys, és allò que almenys no pensar-ho, perquè a vegades, a part de caure'ns el cabell, passen els anys. No cal que m'ho juris. No, també. Doncs que d'alguna manera vam venir a celebrar algun acte del primer any del Punt, no em facis dir què era, suposo que havíem fet un mes o dos, perquè realment era una supervivència. Sí, va ser una... Cada dia que sortia al diari era una aventura, no? Volem preguntar-te si el Maresme existeix, i si existeix una mica també perquè hem intentat i de quina manera existeix, perquè sent que ens ha dit que existeix de diferents maneres. Aquesta comarca ha passat de l'època que estàvem parlant ara de l'Albert i amb el Punt d'uns 300.000 habitants a mig milió d'habitants. Gairebé s'ha duplicat en molt pocs anys. L'impacte de la prolongació de l'autopista ha estat important. El fet que molta gent en la bombolla immobiliària es vengués pisos molt modestos de l'entorn metropolità i comprés una primera residència o que convertís la segona en primera residència instal·lant-se a la comarca ha estat important. La immigració que hi ha en aquesta comarca també és important. A Calella, per exemple, tenim una immigració del 25% i no hi ha cap mena de conflicte i no hi ha anglades i no hi ha problema de cap mena, hi ha una convivència molt forta. Sí que crec que hi ha un sentiment de comarca, que és lent, que no és tan fort com en altres territoris, però que sí que hi ha una idea de maresmenc. La gent de Mataró i Mataró exerceix més de capital ara que abans. Jo sí que detecto i respiro que la gent de la comarca és activa i que hi ha com pols dins del Maresme molt digital. Arenys de Mar sempre ha estat, i si parleu amb l'Oriol Ferran us ho explicarà, molt dinàmica amb el tema d'internet. El que s'ha fet a Arenys amb internet és un exemple de la internet social i una internet molt cívica i molt participativa. Mataró, a l'època dels blogs inicial, era la ciutat que hi havia més blocaires per metre quadrat. Anaves per la Riera i tothom tenia un blog. Ara, d'alguna manera, amb el Facebook, amb el Twitter, encara s'està obrint més, no? Si te'n vas a Cabrils, hi ha un blog que és el Tu ets Cabrils, que és una mica el mitjà de comunicació local. Per tant, jo crec que sí que aquest sentiment hi és i que la gent aprofita prou bé en aquesta comarca les xarxes socials i la tecnologia i internet per fer comunicació i per compartir. Saúl, una mica el que jo plantejava al principi d'aquest viatge era aquest paral·lelisme entre local i universal, és a dir, que el Maresme ho té, més que mai. Jo crec que tu ets una persona que seria un exemple claríssim d'això, és a dir, persona que creu en el territori, però pel qual el marc és molt més ampli i a través de la xarxa descobert aquest marc molt més ampli. Com veus tu aquest tòpic, que no és tan tòpic, del local i l'universal ara? Les solucions als temes globals passen per solucions locals, no? I el Maresme dona per molt, no?, en aquest sentit. Tenim reptes i tenim problemes i tenim oportunitats i tenim coses molt bones
que poden ser aquí i poden ser en altres llocs, no? I per tant, jo no entenc cap altra manera de fer lo local i lo global, per mi van molt lligats. I el Maresme, a més, té la sort aquesta que estem a prop de Barcelona, però no som àrea metropolitana, però cada vegada tenim més dependència o tenim més vinculació amb l'àrea metropolitana, cada vegada més maresmencs treballen a l'entorn de Barcelona o a Barcelona, però vivim aquí. És a dir, la mobilitat, que és una de les grans impactes de la societat dels últims anys, en una comarca que té la primera línia fèrria de tren i la primera autopista de peatge de l'Estat, i que d'alguna manera les comunicacions són tan importants perquè som una comarca tan allargassada, doncs ningú ens ha de venir a explicar res del que és la mobilitat, les infraestructures, el transport i la capacitat de moure la gent. En el viatge aquest el que hem descobert, entre moltes altres coses, és l'atracció que genera l'espai, el territori. És a dir, que no es pot mesurar, pot semblar una mica cursi, però al final sí que hi ha algunes coses que no es poden calibrar ni què hi són, no? De manera que et lliguen al territori i a les persones. Tenim el millor, perquè tenim mar i muntanya, tenim una zona litoral privilegiada, unes platges, per exemple la platja de Calella, que com que té les roques, que són un accident natural, que fa que tota l'aportació de sorres que ve de la Tordera doncs quedi aturada a les roques de Calella, fa que la platja de Calella no necessiti regeneracions com altres. Cabrera, per exemple, és una mica l'emblema d'aquest dèficit, la dinàmica de les sorres que ens deixa sense platja, no? Doncs a Calella tenim una gran platja, però alhora estem aquí al Montnegre, amb molt poc temps. Tenim una comarca que els fenòmens naturals ens diuen moltes coses i que la natura ens diu moltes coses, no? També ens diu com a vegades l'home ha tingut actuacions agressives o no prou respectuoses amb l'entorn. La via del tren a la façana marítima, que alguns reivindiquem que hi hagi un desdoblament o que hi hagi una altra línia o que hi hagi la solució perquè no sigui una barrera en determinats municipis. Però alhora, des del punt de vista del viatger, és una posició privilegiada. Anar amb tren cap a Barcelona veient el litoral del Maresme és un espectacle, no?